El Juli, que és un torero, Juli, a fer la seva última faena. I li ha dedicat l'escorreguda al... Aquí davant pot dir una pantalleta que ha pujat. L'escorreguda, li ha dedicat l'escorreguda a Isabel Díaz Ayuso. Quiero agradecerte todo lo que haces por la mamá, por España y lo que haces por Madrid. Eres un ejemplo y te brindo este toro con toda mi admiración y respeto. Si a tu t'has dedicat una escorreguda, tu l'has d'acceptar. Amb aquest cos que jo tinc, me n'han dedicat diverses, jo les he acceptades totes. Si jo ara anés a dedicar una escorreguda mera, una faena meva, el director de TV3 segurament no el trobaria, perquè els directors, normalment a aquesta hora, li dedicaríem coneixement de causa per la bona feina que està fent. No hi ha hagut manera de trobar si Ayuso ha fet alguna cosa bona per Espanya, per Madrid, jo no sé exactament. Tu vols matar un toro a Madrid? ¿Cuántos quieren? ¿Cuántos quieren? Exactament. Bueno, mira, per tant, sí que ha fet per la tauromàquia. Des d'aquí, Juli, te vamos a cancelar perquè estem en contra dels toros. ¡Qué carai!